Estem amb Joan Barreda, un dels pilots més ràpids del Dakar i clar candidat al títol, més amb la nova estructura que Honda us ha preparat. Com te'l planteges aquest proper Dakar? Bueno, amb moltes ganes, amb molta motivació, sobretot després de tota la feina que hem fet aquest any, una mica de reestructuració i els canvis que hem introduït a nivell del programa de la moto i amb ganes. Hem fet, crec que, un bon programa aquest any i amb moltes ganes i molta il·lusió. Com et millorarà la vida amb el fet que l'equip HRC s'hagi instal·lat aquí a Santa Perpètua? Bueno, és un dels canvis importants que hem fet aquest any i que esperem que es noti. Al final, com jo sempre dic, no és una cosa que ens fa guanyar directament el Dakar, però sé que són petites coses que tot junt van sumant i fa un entorn més positiu. I jo crec que és algo molt positiu el tindre un desert a 2 hores, el tindre gent de la marca Honda aquí de Catalunya, d'Espanya, més en l'equip, més arropat i crec que és algo molt positiu per a Honda el tindre també l'equip amb una fàbrica de Honda, en la mateixa fàbrica, i crec que ha sigut molt positiu. Pel que fa a la cursa, el recorregut d'aquest any, el front, Marc Coma, què us espereu? Molta navegació, velocitat, alçada, una combinació força complicada sembla que teniu per davant. Sí, serà sobretot l'aspecte de tindre dunes aquest any amb l'alçada com es preveu. Serà algo complicat i algo que de moment no hem viscut, no sabrem una mica la reacció al cos, no serà fàcil, intentarem preparar-ho, entrenar-ho el màxim que puguem, però clar, no és el mateix fer una pista plana que anar-hi pujant i saltant dunes, esforçant-se moltíssim, amb tanta alçada, a més de 4.000 metres, o sigui que no serà fàcil. El Dakar sempre intenta buscar aquest punt de coses, de novetats, i crec que també aquest factor serà molt interessant veure una mica com la reacció de tots els pilots i com cada un es desenvolp. Personalment, quins objectius et planteges? Guanyar etapes imagino que és una cosa que ja queda enrere per tu, ja n'has guanyat moltes. Bueno, intentarem fer una bona cursa, intentar estar centrats allà des del principi, no cometre errors, tindre un bon ritme i intentar esperar també el nostre moment. Segur que serà una carrera molt apretada, on estaran molts pilots allà lluitant per guanyar, però hi ha que mantindre allà la calma, conservar per a poder atacar quan tinguem oportunitat i intentar fer el millor possible i que siga el que siga. Doncs et desitgem molta sort. Moltes gràcies.